Ei, què passa, troneres? Avui us passo aquest vídeo sobre la presentació del Congrés de Radioafició de Llengua Catalana. En aquest cas, A3 Tango i altres dos companys es van desplaçar a la primera radiotramuntana de la Mar d'Amunt, a Llançà, i dins dels actes hi ha aquest, de la presentació d'aquest congrés. Aquí teniu un petit resum de com va anar tot. Els aficionats ho estan portant endavant i vol que s'hi afegeixi com més gent millor, que tingui ganes de parlar sobre la radioafició en llengua catalana, que a vegades costa. Bon dia. Primer, perdoneu perquè aquesta presentació és una mica improvisada. La intenció no era presentar-ho tant d'hora, però per circumstàncies vàries ho presentem. Jo soc Antoni, igual fa 3 Tango, i us explico una mica la idea que hem tingut i com hem arribat aquí. Per una banda, arribem aquí perquè la idea sorgeix parlant amb la gent que està organitzant el Congrés de Cultura Catalana, el segon Congrés de Cultura Catalana. I em va semblar molt interessant les reflexions que feien sobre on anem i els diversos àmbits de la societat i tal, i se'm va ocórrer que podria ser interessant aplicar-ho a la nostra afició. Que jo sàpiga, i fins ara no m'he dit el contrari, mai s'ha fet res semblant. Que jo sàpiga, mai s'ha intentat organitzar d'alguna forma la radioafició de llengua catalana, no la radioafició de Catalunya, que són coses diferents. Ens trobem en una sèrie de condicionants, que jo veig, que ens fan estar molt separats i molt dividits, que ni sabem quins radioaficionats hi ha actius, no ho sabem, no tenim un cens de radioaficionats, i això, parlant del Principat, molt menys ho sabem encara del País Valencià, de les Illes Balears o de la Catalunya Nord. Estem dividits administrativament, no sabem quants parlem català, quants no, i no crec que hi hagi cap altra manera de fer-ho que intentar-nos reunir en algun moment, trobar-nos a tot i parlar d'on som i sobretot de què volem fer en un futur. El Congrés neix sense una idea predeterminada, és a dir, no neix per fer una cosa, neix per reflexionar. Per això és un congrés de cultura. La idea és aquesta, és posar-nos de manera organitzada, de manera centrada, a reflexionar. Més enllà de les associacions que hi ha o de les trobades que anem fent normalment. El Radiclub és una iniciativa particular de 3 radioaficionats, no és de cap entitat, aleshores, per poder treballar, com tots sabeu, necessitem un NIF, perquè ni que sigui per demanar una factura o per sol·licitar un permís d'alguna cosa. Per tant, s'ha creat una entitat, una associació, que actualment no té socis, amb l'única finalitat d'organitzar el Congrés. Els estatuts estan penjats a la web, a més, els podeu veure. Veureu que l'única finalitat d'aquesta entitat és organitzar el Congrés i que un cop passat el Congrés es dissoldrà. Vull dir, no té vocació de fer res més que aquest congrés. És així. L'entitat està oberta, per tant, podeu venir tots, els que tingueu ganes de participar, d'aportar, d'organitzar el congrés. No és una cosa que estigui tancada, al revés, està completament oberta. Estem parlant de que això va per d'aquí un any, o d'aquí un any i escaig, no és per fer-ho demà. Llavors, la primera fase, que és on estem ara, és en organitzar el grup promotor d'aquest congrés, que és on som. Actualment som, organitzant-ho realment, 3 persones, hi ha un petit grup de WhatsApp amb unes quantes persones més, però que de moment no hi ha un compromís ferm i esteu convidats tots a venir, a participar, qui tingui ganes de treballar, qui tingui idees. Tenim alguna idea de com pot funcionar el tema del congrés, que les tenim reflexats també ara amb un díptic, ho repetirem, però està tot obert encara. Jo crec que podrien haver-hi, però ho dic així, en condicional, podrien haver-hi diversos camps de reflexió. Un és el de la llengua i la comunicació. Si jo no m'equivoco, actualment no hi ha cap publicació en català sobre ràdio. Qui diu publicació, diu web, diu butlletí, diu etc. Que jo sàpiga, no hi ha cap entitat que tingui la llengua com a, com a divisa o com a part fundacional. Tots els radioclubs, començant pel meu, la llengua no és cap requisit, tenim socis que poden parlar qualsevol cosa. Per
reflexionem sobre això. És a dir, no donem cap classe de solució, simplement el que volem és reflexionar, és parlar. Intentar, entre tots els que vivim en terres de parla catalana, intentar veure com ens podem comunicar entre nosaltres i posar-nos més o menys d'acord. Ara també veureu, en els tríptics, que indistintament utilitzarem les varietats català, valencià o català-valencià. Per què? I per què no altres dialectes? És a dir, jo mateix soc del Pallars i en canvi no farem servir el pallarès. Perquè la denominació valencià a València és la forma normal com la gent li diu el català. A més, és una forma que està documentada des del segle XVI. No és un invent que hagi fet algú ara, sinó que de tota la vida el País Valencià s'ha dit valencià la llengua que parla els valencians, cosa que em sembla perfectament normal. Però, en canvi, això no passa en altres parts del domini lingüístic. Al Pallars no diem que parlem pallarès, parlem català. Vull dir, amb el dialecte pallarès, o amb el dialecte menorquí, o mallorquí, o ambostí. Però parlem català, no diem que parlem pallarès. En canvi, a València sí. Per tant, per no aixecar suspicàcies, li direm, indistintament, cadascú podrà dir-li com vulgui, català, valencià, o amb la doble denominació català-valencià. Amb això ja està. Evidentment, un congrés sobre llengua catalana no és sobre aranès, ni sobre castellà, ni sobre anglès, ni sobre urdu. És sobre el català. Crec que això també és bastant obvi. No cal donar-li moltes més explicacions. Què més? No sé si em deixo alguna cosa més. Àmbits que pensant. Un era aquest, llengua i comunicació. Com ens podem comunicar entre nosaltres. Un altre àmbit, volem que també tingui una certa presència tècnica sobre ràdio. Per això convidem a tothom qui tingui una expertesa en algun camp, satèl·lits digitals, DX, no sé, QRP, construcció d'equips, a que presenti ponències. La idea és poder explicar què estem fent. I per primera vegada, o almenys en molts llocs, seria la primera vegada que es fa en català. Perquè hi ha molts articles sobre DX, sobre tal, en anglès, a patades els que vulgueu. En espanyol, bastants, no tants, però bastants. Però en català, qui ho sàpiga, ni un. Llavors, si més no, servirà per conèixer-nos, per entrar en relació entre diferents territoris i per tenir un mínim de ponències tècniques fetes en català. Paral·lelament, també ens agradaria poder fer alguna activitat més lúdica. Alguna activitat de ràdio, sigui un diploma, sigui alguna cosa. Ja hi ha persones que han estat mirant, per exemple, poder fer alguna cosa amb les comunitats catalanes a l'estranger, amb els diversos casals catalans. Està tot obert, necessitem mans, necessitem gent que vulgui col·laborar. Vull dir, no és una cosa tancada, sorgeix així, no és dir, no, és que això està fet així, si voleu, veniu i ja està, i us adheriu aquí. No, està tot obert. I justament volem idees. Volem gent que tingui ganes de treballar, gent que tingui inquietud, gent que tingui una inquietud per la cultura, per la ràdio i pel futur de la llengua. I no sé si m'estic deixant algú. Deixo alguna cosa més que... Sí, clar, ho deixem així. La idea és això, fer 2 o 3 àmbits grans, que puguin ser això, comunicació, llengua i operació o tècnica, com vulgueu, i dintre de cada un d'aquests àmbits poder presentar ponències amb la intenció, sobretot les que són de caire més cultural, no de caire tècnic, de debatre. Perquè, evidentment, a la que ens vingui algú que sigui un gran diexista i ens expliqui una expedició d'X, però està molt bé, però entre cometes serà una lliçó magistral, ens explicarà com ho fa, o el que sigui un gran tècnic de satèl·lits ens explicarà com es construeix això. En canvi, la part més de cultura serà més de debat. La idea és que la ponència serveixi com a línia per començar a debatre i intentar treure alguna conclusió. No tenim cap conclusió prefixada, no sabem què sortirà d'aquí, o si sortirà alguna cosa, no ho sabem. Depèn de tots vosaltres, de tots nosaltres. El grup promotor l'únic que hem intentat fer és posar la roda en moviment. A partir d'aquí depèn de tot el col·lectiu de radioaficionats catalans si aquesta roda seguirà girant i acabarem fent una cosa nova que no s'ha fet mai, o si al final
però si tampoc tenim interès, doncs s'acaba no fent i ja està. Vull dir, tampoc hi ha cap obligació.